La Fundació Crèdit Andorrà ha otorgat aquest 2010 tres beques per cursar estudis de postgrau a l'estranger. Aquest any els beneficiaris han estat Joan Baptista Pons, Rupert Fornell i Gregory Souke. Els tres han participat en la trobada anual de becaris que s'ha celebrat a l'edifici Crèdit Centre i han coincidit a destacar que sense la beca no els hagués estat possible assumir el cost dels estudis que han triat. Gregory Souke, que cursa un MBA ESADE a Barcelona, ha explicat que la beca li ha permès l'accés a uns estudis que li asseguren una progressió laboral més ràpida i ha agraït a la Fundació Crèdit Andorrà l'esforç que està duent a terme per fomentar la formació. És veure que la Fundació, de manera altruista, promou el desenvolupament dels joves del país, fa reflexionar sobre valors com la solidaritat, el benestar social. En aquest sentit, crec que tinc un deure, no?, de compartir el coneixement que adquiriré amb els altres i també que sigui en benefici de tots. També tinc una responsabilitat, ja que tinc la sort de tenir una beca, doncs, i haig d'esforçar-me al màxim. Els tres estudiants han ressaltat la intenció d'invertir en el país els coneixements que adquireixin. És el cas de Rupert Fornell, qui està estudiant un MBA a l'Instituto de Empresa de Madrid i que ja ha manifestat el seu desig de tornar al país un cop hagi finalitzat els seus estudis. El becari ha insistit en la necessitat de crear empreses amb una visió d'internacionalitzar-se. Si nosaltres poguéssim fer el mateix amb cadenes de restaurants, amb textil, amb altres tipus d'empresa, segurament el govern no s'hauria gastat tants diners en esforçar-se en promocionar Andorra i poguessin ser les empreses privades les que puguin fer créixer el país cap a fora i portar la gent cap a casa, que també és interessant, i fer créixer de dins cap a fora, que actualment ho estem fent al revés. Tot el que tenim és perquè ho importem. Finalment, el darrer estudiant que ha rebut la beca, Joan Baptista Pons, també ha expressat la voluntat de tornar al país una vegada hagi acabat els seus estudis. El becari, que s'està especialitzant en diplomàcia econòmica a Londres, un cop adquireixi experiència, té previst tornar a Andorra i dedicar-se a l'àmbit diplomàtic o ser assessor financer del govern. En realitat, si em vull especialitzar en l'àmbit financer, és perquè el que em fascina són tot el que és els mercats offshore i paradisos fiscals. I després d'haver treballat a la ONU, a Andorra, etc., em vaig adonar que hi havia molta hipocresia en aquest àmbit i que ens donen molts cops a Andorra quan no ens el mereixem. Llavors estic estudiant per després tornar a Andorra, sigui per assessorar govern de manera independent o entrar a la funció pública, al Ministeri d'Afers Exteriors o a Finances. Aquest programa de beques és una de les primeres iniciatives que va impulsar la Fundació Crèdit Andorrà, en concret l'any 1988, i en què fins al moment s'han lliurat 170 beques que representen uns 4 milions d'euros en ajudes directes als joves.